soc el Francesc. Fa 6 anys que segueixo la divulgació tagetiana i fa 4 anys que tinc canals a YouTube. Ara he decidit obrir un nou canal on compartiré la divulgació tagetiana esbaroniana. Us explicaré espiritualitat, metafísica, navegació estel·lar i com viuen aquestes persones que arriben des de les Plèiades, què senten, què pensen, i també les meves experiències i el meu contacte amb Amelies d'Aldebaran. I tot, clar, i en català. Si us plau, tingueu paciència perquè tinc una vida privada i a més alterno 3 canals que he d'estar alimentant amb nova informació i no puc pujar vídeos tan seguit com voldria. Però miraré de mantenir una certa constància i mantenir-vos al dia. Potser no és un bon moment per obrir un nou canal, però no passa res. La divulgació tagetiana esbaroniana va aparèixer inicialment en espanyol i ja està traduïda al polac, a l'anglès i a d'altres idiomes. Però no sé per què ningú no ha omplert aquest foradet, aquest buit del català i, finalment he estat escollit per fer-ho i aquí soc, traduint al català totes les ensenyances de la divulgació tagetiana esbaroniana. I és per això, justament, que he creat aquest nou canal amb l'esperança que el coneixement arribi a més persones. Si us plau, compartiu amb les vostres amistats i coneguts per tal que arribi a més gent aquesta valuosa informació que us porto. Des d'ara queda inaugurat el canal Hashmalim37. Sempre al meu cor.